Benvinguts, com cada setmana, al Més que un 11. Avui em toca a mi presentar-vos aquest programa de Rap Ràdio on parlem del futbol femení. L'espai on aparquem per una estona la testosterona per posar tot el focus en el femení i en els altres esports on el club té veu i ànima. Com cada setmana, comptem amb la Sarita Figueras, exfutbolista, excapitana de la selecció de l'Uruguai i avui encara vinculada al món del futbol com a entrenadora i analista. Ben tornada al Més que un 11. Sarita, com Bueno, estàs? Germà, un gust com sempre i moltes gràcies per aquest espai. Contents de tenir-te com sempre i d'anar per feina per parlar del futbol femení, que com que no té espai sembla que no passen coses, però passen i moltes. Sarita, per obrir, hi ha un titular que no sé si dir preocupant o no, que és que l'Arsenal vol endur-se a l'Ona Valle. Bueno, sí, jo crec que quan hi ha moltes jugadores que acaben el contracte ara a meitat d'any i això comença també en aquesta puja de, bueno, s'anirà, no s'anirà, renovarà. Sí que hi ha un soroll molt fort de que Laura Valle té molt interès en anar-se cap a Anglaterra. Òbviament, ella ve des de jugar a la Lliga Anglesa, va tornar quan ja s'havia acabat el contracte i bueno, va tenir, òbviament, el seu mèrit també perquè és molt bona jugadora. Va guanyar la Champions, que era un dels seus desafius. I bueno, ara mateix és una incògnita. Òbviament, quan hi ha molt de soroll d'això, sembla que és veritat. Òbviament, els sous en la Lliga Anglesa són molt més grans que la Lliga Espanyola i a més, con les retalles que té el pressupost del Barça, que també inclou el femení. Així que és una incògnita, però que té moltes forces en les xarxes socials de que sí que s'anirà cap a Anglaterra. I com poden afectar la marxa de jugadores com l'Ona Valle al Barça? Bueno, mira, hi ha jugadores que... Bueno, ninguna jugadora és imprescindible, ¿no? En un projecte i en un context com el del Barça que sap que té un estil de joc definit. Però òbviament que hi ha jugadores que són irreemplaçables, però tu has d'adaptar-te després. Crec que en això, aquest segon any del Pere Romeu, està molt més com aceitat i té clar que aquestes coses poden passar. També l'altre dia parlava que algun dia Alexia no estarà mal, Aitana tampoc, i crec que aquest relleu s'està preparant i sobretot amb les limitacions econòmiques s'està preparant amb el que parlaven de la Masia, no? També del filial, i això li està donant resultats perquè tenim noms de jugadores que van fitxar abans per la filial o que són formades a la Masia i que ara són com una resposta. Òbviament l'Aixa Càmera no és una batlle, però té otro perfil, però també és que no t'has quedat sense solucions, que tens coses per solucionar-lo. Es sentirà, sí, a més la Navalla està a un nivell ara dels últims 2 partits, la veritat que imparable, però Clar. Però té tot el sentit del món que un club com el Barça apliqui també aquesta idea fundacional de la Masia, de crear jugadors en les seves pròpies escoletes i divisions inferiors, que no sortia a fitxar al mercat amb el talonari. És que és l'espírit, no?, que sempre en parlem i els que són molt penyistes i culers de tota la vida. I ara l'altra setmana, el cap de setmana passat, va veure un resultat a la Lliga Anglesa que va ser Chelsea 1, Arsenal 5, i el Chelsea és un del que més ha pagat al mercat en fitxatges, que té una de les plantilles més llargues i no li ha donat resultat per guanyar un partit. O sigui que no és només la butxaca, no? Que, a altres equips sí que els donen resultats, però en el cas del Barça sempre la resposta ha sigut la Masia. Hi ha moments que no vam tenir aquesta sort, sobretot con altres directors tècnics, i estem parlant del masculí, no? El femení crec que continua aquesta línia. Òbviament han portat jugadores de fora i fitxatges que són importants i que van ser rellevants, com algunes que no són ara, però Lucy Bronze, l'altra sueca, la suïssa, que sempre m'olviden els noms ara mateix, però que també donen resultats les que són de casa i això també a nosaltres, culers de tota la vida, és el que més ens agrada. Sarita, un altre tema d'aquesta setmana que ens ha agradat és veure que totes les competicions de futbol de l'Estat, inclosa la Lliga EFA, se sumaven a aquesta iniciativa Braçalets de l'Esperança que se celebra amb motiu del Dia Mundial contra el Càncer, del 4 de febrer. Sí, mira,
aquesta notícia, quan la vaig veure a les xarxes socials, me va agradar moltíssim perquè, bueno, també la gent que no està molt, no sigue l'actualitat de tot, bueno, també ve que és una referència, no? I que ha d'estar, és un mirall també, perquè la gent que veu el futbol femení o el masculí ve aquest braçalet, és una manera també d'interioritzar-se, de conscientitzar-se. El càncer és una malaltia que ens alcança a tothom, tothom va tenir o té una persona coneguda amb això i bueno, s'han de fer les coses bueno, com diem aquí, no esperar a que la tingui, sinó prevenir d'alguna manera, i això és amb informació, amb visibilitat, i si les referents, com són les nostres jugadores, lo poden fer, em sembla molt bé. Espera, tu m'has preguntat altra cosa, no? La de la visibilització de la Lliga F, també. Sí, no, que em semblava Ah, un tema important que el futbol mantingui un contacte amb la societat més enllà de l'activitat estrictament esportiva. bé, disculpa, és que m'he barrejat amb altra cosa. Ara sí, seguint amb els temes que teníem previst per avui, la Lliga Femenina vol tornar a la televisió en obert. La Lliga F ha tret a concurs 4 partits per jornada en obert, incloent-hi els clàssics entre Barça i Madrid, tot i que els drets de la competició seguiran en mans de DAZN. Això és un bon senyal o vol dir que no acaba de consolidar l'audiència i busca alternatives? Crec que la segona part, saps? Perquè, bueno, s'ha donat un cap de volta perquè hi ha dos equips que sí que tenen aquest pressupost per arribar a tenir un equip competitiu, però crec que els altres equips estan en una diferència molt, molt alta i, bueno, aquesta és una manera de la Lliga de trobar visibilització i després també pujar en sponsors i tot això, no? És interessant, sí, perquè si tu veus quan els partits posen en obert, tenen moltíssimes televidents, moltíssims. O sigui que no és que no importi o que només importi als familiars, no, això ja és passat. Però encara queda, bueno, tenir aquesta inversió d'empreses o d'interessats que el doni més suport, i més suport per igualar una mica també per arriba, no? Perquè, òbviament, el Barça està despegat, la seva inversió és molt més alta que els altres equips, es nota també pel projecte ha donat resultats, però clar, quan tens partits de lliga amb golejades, amb diferències com passen sovint al Barça, a vegades, bueno, et fixes que la lliga ha de tenir un nivell una mica més igualat perquè si no, no és atractiva. I crec Clar. que, bueno, estan trobant camins per fer-lo més atractiu i em sembla bé. Un altre camí per explorar segurament és la dimensió internacional d'això, no? Tu, a l'Uruguai o a Latinoamèrica, hi ha cadenes que tinguin els drets de la Lliga F o t'has d'espavilar per veure'ls? Bueno, passa de tot. Quan passen per DAZN, si és obert, tinc la sort de que arriba. Passen per altres plataformes com, bueno, Disney Plus o ESPN, tinc la sort també. Però quan el passen només en TV oberta a l'estat espanyol, ahir se m'han acabat tots els camins. Intento agafar algun link trutxo, però és molt difícil. Sí que és obert per la gent d'allà, però per la gent que estem fora de l'estat no podem, i això, bueno, per a mi és una llàstima, la veritat. Però, bueno, I perquè segurament hi ha potencial de creixement també a nivell internacional. sí, a més, ara mateix va veure, bueno, va ser-hi el Mundial de Clubs, el primer Mundial de Clubs, i es van enfrentar el Corinthians i l'Arsenal en una final, i si tu pensaves que l'Arsenal guanyaria per golejada, no va ser així, va ser un empat. O sigui, hi ha material aquí a altres parts del món, òbviament la Lliga brasilera és distinta a la Lliga uruguaiana, però el que vull dir és que internacionalment es consum el futbol femení i és important també aquesta difusió i visibilització, però bueno, a vegades és difícil de trobar quin canal el passarà. Però avui estic contenta perquè el clàssic sí que el passarà el Disney Plus i la puc veure. Fantàstic, això sí que és una bona notícia. Sarita, hi ha un altre tema que ens ha cridat l'atenció, que d'alguna manera podria ser la no notícia sobre Aitana Bonmatí, en una mena d'entrevista, que no era ben bé una entrevista a Instagram, li pregunten sobre la seva orientació sexual i això ha provocat una mena de tempesta a les xarxes socials, amb milers de comentaris a favor o en contra, i és inevitable
pensar que no hem vist mai una pregunta com aquesta a un jugador de futbol masculí. Encara hi ha molt de camí per córrer, no? Sí, sí, òbviament no és el mateix que fa 30 anys, però sí que hi ha. Són preguntes que en una entrevista a un esportista masculí no li donen. Crec que això té un trasfons també de que a la dona, quan encara una activitat que és pensada des de sempre, socialment, culturalment per homes, ens costa moltíssim. Jo me'n recordava, fa 25 anys, a mi me'n donava una mica vergonya dir que era jugadora de futbol, perquè ja començaven els prejudicis, saps? I això ha canviat per sort, perquè tenim referents dones i tota la televisió i tot això. Però sí que això que en una entrevista a una jugadora professional crec que no cal. No cal i a un jugador de futbol masculí no li facis aquestes preguntes. Així que sí, queda moltíssim. Això va ser en l'àmbit de la xarxa social, que és diferent, sí? És cert, és cert. Bueno, que és una foguera també de coses increïbles, per coses, no només per això de la homosexualitat o no, però bueno, nosaltres correm per camins a vegades que tenim que remar-la més, sempre, des de sempre. Així que, bueno, no puc dir altra cosa que, bueno, són coses de xarxa social, que espero que no repliquen a entrevistes deportives perquè no cal. Amb una jugadora com Aitana o com Alexia o com qualsevol altre, no cal. És un petit senyal d'alerta per veure això, que hem recorregut molt de camí en aquest sentit i s'ha millorat molt, però encara passen coses com aquestes que ens donen aquest petit alerta de que encara hi ha feina a fer. Sarita, un altre tema important pel Barça femení és que el responsable del club, el Xavi Puig, s'ha reunit amb les jugadores per explicar-los canvis que reforcen l'aposta del club pel femení. I els ha parlat de que tindran un menjador propi, de que incorporaran una figura de relacions internes per estar més present en el dia a dia de les jugadores, que es faran més partits al Camp Nou, que hi haurà més vols xàrters perquè guanyin en comoditat i no es cansin tant en els desplaçaments. Tu com llegeixes tot això? És un tema de campanya electoral o creus que realment és una aposta real del club? Mira, quan vaig enviar de la notícia, això soc una mica il·lusa i sí que em vaig creure tot perquè, clar, diu, oh, ostres, sí, que bo. Però després quan tu m'has... La Cristina diu, no serà que la campanya electoral, ostres, sí, que això també és Sí, no una sí, maniobra, sí. però és una manera de promocionar-se. A veure, tota la inversió que està fent el Barça en el femení és grandíssima, o sigui, òbviament que és... Això és real, això és A real. més és una àrea que en moments que el masculí estava en la seva baixada, diguem, el femení que com que va sortir a la cara i va dir, bueno, aquest és el nostre estil, som el Barça, i va ser el mirall de la manera de propagandar-se al Barça, no? El Barça es va agafar de tota aquesta, com es diu, tota Sí. aquesta onada del femení, i òbviament tornar a posar el reflejo ahí és una estratègia. Però bueno, em sembla que si això millora encara més l'àrea, jo contenta, òbviament. Espero només que no siguin promeses com passa aquí, no? El futbol femení d'aquí, de l'Uruguai, però crec que en el Barça hem de confiar que sí, que és una inversió que ells saben que té retorn. Sí, l'Alexa acaba de sacar en Nike, no? Primera vegada una dona, no és la primera vegada, però sí que marca un hito que té la seva pròpia marca. O sigui, és impressionant això. Sí, això era impensable no fa gaires anys. Per això, així que no estan invirtiendo en saco roto, com diuen aquí, no? Ells sap que inverteixen en coses que tindran retorn. O sigui que, Doncs bueno, aquí, l'estratègia... des del mes que un 11, el nostre granet de sorra serà fiscalitzar que això sigui veritat. que això Si no, passi. aquí ho denunciarem. Sarita, com cada setmana, gràcies per ser-hi, per ajudar-nos a explicar el món del futbol femení i formar part d'aquesta comunitat que cada vegada vibrà més i va cada setmana a trobar aquest espai dels pocs que hi ha dedicats a aquesta disciplina. Bueno, gràcies a tu, a la Cristina. Per a mi és un plaer. Avui tenim un clàssic
per la Copa de la Reina, òbviament que estem tothom esperant a veure què passarà, perquè ja és crec que el segon clàssic de l'any, no? Així en Sí, poquet sí. temps. I bueno, veurem què passa, però òbviament contentes de poder veure-lo des d'aquí i bueno, visca el Barça com sempre i fins a la propera setmana. Fins la propera, Sarita, que vagi bé. La setmana que ve Bueno, tornem amb més anàlisi, més històries i tota la passió pel futbol femení. moltes gràcies, una abraçada.